Bé, et sentiu bé? Bé, doncs aquesta compareixença és per donar suport explícit a la vaga convocada per avui. El que hi ha en joc, evidentment, va molt més enllà, fins i tot, de la llibertat dels presos. Estem parlant de democràcia, de drets fonamentals, de llibertats, de drets que ha costat molt de guanyar i que ara mateix, per un procés involucionista, estan en perill. Des de la sentència hi ha hagut una onada d'indignació que comprenem perfectament, que està vinculada de moltes maneres i que entenem que té el seu origen clarament amb una sentència injusta contra els representants polítics catalans. No oblidem que no té res de normal que mig govern estigui a la presó, mig estigui a l'exili, que la presidenta del Parlament també estigui empresonada i que també ho siguin els líders socials per un fet tan poc reprovable com haver convocat una manifestació el dia 20 de setembre de l'any 2017. Davant d'aquesta involució, és lògic que la gent surti al carrer, exigeixi, demani i avui, de manera molt àmplia, s'assumi amb aquesta vaga. Pel que fa a l'incident de la Porta, Pau... L'incident de la Porta està ara mateix... Perdó, no sabem encara més coses que el que va passar. Estem esperant que hi hagi els informes pericials. El que evidentment fem és condemnar-ho absolutament i també vull manifestar l'agraïment i la solidaritat amb el treballador que va haver de fer front a això i apagar aquest incendi.